nois i noies, avui farem un taller molt entretingut. Farem un molinet de vent en paper. Què necessitarem? Bé, necessitem un full. Ha de ser quadrat. Pot ser dibuixat o si no teniu, podeu agafar en colors i el pinteu vosaltres. Vale? Necessitarem una canyeta, un pal de broqueta, llapis i goma. Necessitarem cola de barra o de la cola blanca, un botó o una boleta d'aquestes de fer polseres, unes tisores, fil i una regla. Si no teniu un paper quadrat com el meu, el primer que faríem seria amb un full d'A4 marcaríem aquí aquesta línia i la retallaríem i ens quedaria un quadrat com aquest. Un quadrat com aquest. Necessitem que sigui un quadrat, ¿vale? I ho farem amb el de color. Un cop que el tenim, hem de marcar les diagonals. Amb el llapis. Marquem una diagonal i l'altra. I quan ja les tenim hem de marcar per la meitat de la diagonal. I agafem les tisores i retallem. Hem de retallar fins a la marca que hem acabat de fer. Un cop que ja tenim això, agafem la cola i posem en el centre una mica i agafem una de les dues puntes i la portem cap aquí. Aguantem una miqueta fins que quedi ben enganxat i ara tornem a posar una mica més de cola i agafem ara aquesta no, l'altra. Sempre hem d'agafar-la al mateix costat, i tornem a aguantar aquí una estoneta. Molt bé, ja el tenim. Ara ens hem d'esperar que s'assequi bé, tot això d'aquí, i quan ja estigui sec, aleshores passarem a fer-li el forat i a posar-li la broqueta, el pal de broqueta i la boleta, etc. Molt bé, doncs ara que ja el tenim ben sec, ja li he fet un forat. Amb un llapis, agafeu i feu així. Vale? Demaneu ajuda amb un adult, per si de cas, perquè no us punxeu. Aleshores podeu fer el forat que sigui més o menys que sigui una mica gran, perquè hem de ficar el fil. I quan ja el tenim fet, ara us ensenyo la següent part. Molt bé, doncs ara agafarem el fil i tallarem un trosset, dona igual. Si ho feu una mica més gran, el ficarem i farem un nus. Si no sabeu fer nusos, demaneu ajuda amb un adult. Farem diversos. Un,
així ens queda com una línia, Vale? Sí que quedi una mica. I ja que el tenim, aleshores ficarem els dos fils, tallarem perquè quedi igual. I els ficarem aquí. I ja que el tenim, donem la volta, agafem el pal de broqueta i tornem a fer aquí un nuc. Muntarem i ja la tenim. Espero que us hagi agradat. Molt bé, doncs fins aquí el nostre taller d'avui. Ja sabeu que ens podeu enviar les vostres creacions a les nostres xarxes socials que sortiran al final del vídeo. Fins una altra, adeu!